Jo no tinc receptes ni tinc cap mena de vocació política, per tant, no, jo no faré mai una campanya electoral ni un programa electoral, però sí que tinc ulls a la cara i sí que veig que una via fonamental en el cas de la literatura catalana que s'ha estès i a través de la realitat analògica, sobretot des de la Fira de Frankfurt, justament ara que en parlàvem, és per internacionalitzar-la. En el nostre cas passa per fer un reforç exhaustiu a l'àmbit de la traducció. I en aquest sentit, des de la xarxa em semblaria absolutament raonable fer molt d'èmfasi en la promoció o la informació de la literatura escrita en català, que requereix, a diferència d'altres arts fetes per creadors catalans, requereix sempre la intermediació, un èmfasi, un reforç per als traductors com a col·lectiu, diguem, importantíssim, d'anada i de tornada per la internacionalització i per la nostra també internacionalització com a lectors, com a col·lectiu, com a prestigi social, com a diguem, maltractats del sistema editorial que són, posar-los-hi un focus molt més important. Perquè si no, ens trobarem en el fenomen, i aquest sí que és absolutament risible, del síndrome Google Translators. No? Que aquest és un síndrome que podríem definir-lo, i us el definiré perquè recentment en un dinar justament d'editors estrangers, organitzat pel Ramon Llull, en el qual anem autors, que és una cosa, diguem, útil, raonable, que té sentit, que tot plegat, vam anar a un restaurant molt proper aquí, no direm el nom, però està al costat de la Boqueria, del mercat de la Boqueria, vam seure, vam agafar i a mi em va tocar, diguem, la carta, me la vaig obrir en anglès i estàvem tots allà, jo anava com a fer de recomanador i de sobte vaig trobar apostres, no? Vaig trobar apostres i typical Catalan en anglès. I dic, cony, a veure què serà. I deia, honey and kilt. I vaig dir, hòstia, typical Catalan, honey and kilt. I vaig estar mirant, vaig anar a la part catalana i era, honey és mel, esclar, però kilt era mató. El lo mató, honey and kill. Acte seguit, la senyora del costat, que era una editora nord-americana d'una edat certament provecta ja, allò d'una edat mitja, jove, però gran i tal, veig que s'amoïna molt i em diu que està mirant en el peixos, diguem, a peix, que volia mirar, havia trobat un rap que deia rape, que ho havien deixat així en espanyol directament, in the fisherman's way. Clar, ella volia un rap a la marinera, en realitat, no? Deia allà, rape in the fisherman's way. Per als que conegueu mínimament la llengua de Shakespeare, sabreu que rape, escrit en anglès, al·ludeix a un verb una mica lleig i delictiu, que és el verb to rape, que vol dir violar. De manera que aquella senyora llegia allà, violació a la manera dels mariners, i acte seguit va cridar al cambrer com per dir que és molt fort aquest plat o què està passant aquí, no? Aquest Google Translators, diguem que és un virus que s'ha instal·lat a la nostra societat, fa que hi hagi gent per la vida que circuli creient que les màquines ja ho tradueixen tot i que això dels traductors és una cosa del passat, que ja no tenen cap mena d'interès i no tenen cap mena de valor. No? I és tot el contrari, la traducció digital està avançant moltíssim, molt més enllà del que jo podia haver sospitat mai quan cursava filologia anglesa, posem per cas, no? Però la figura del traductor, que és un escriptor, diguem, que fa un pas enrere, però és un escriptor, és fonamental. I en el nostre cas, jo, si posés èmfasi en alguna cosa, posaria l'èmfasi en el sentit de dir és cada cop més urgent que hi hagi notícia de la literatura catalana i textos, si pot ser, traduïts al màxim nombre de llengües possibles per tenir la capacitat que d'altres indústries doncs, s'hi fixin, però també per tenir un rendiment i una lectura a través d'aquests àmbits digitals que, amb això plenament d'acord amb el Vicent, des que els portem al damunt, pràcticament abasten i abastaran, ara sí que ja ho podem veure al cap del carrer, a la pràctica totalitat de la població connectada, que aquí sempre estem parlant molt alegrement i hi haurà no analfabetisme digital, que deia la Roberta, sinó el que hi haurà és exclusió digital, que això és una altra qüestió, però que d'àmbit més social. Però dins
diguem, la gent no exclosa, és veritat que la lectura cada cop ens hi trobem que s'acosta més a aquest tipus d'instruments, de manera que hem de fer o hauríem de ser capaços que el grau o el nombre de textos en català disponibles fos molt major. I això no només depèn de la indústria, jo crec que també depèn de les institucions. Molt bé, gràcies, Màrius. T'has allargat una miqueta, però ens has fet riure i t'ho perdonem. Per una bona gestió del temps que ens resta, volia fer com una prospecció de la gent que li ve de gust o té ganes de dir alguna cosa. Si voleu, si no seguim, però era per veure... Alguna persona? Algú més? Dos, tres? Val. Doncs si podeu fer unes intervencions, tu ja t'has anticipat, com sempre fas, per tal. Si vols dir alguna cosa més, no, ja has posat un parell d'exemples. Com que ja ho he posat, no? Sí, però per completar-ho i per definir-ho, perquè per a mi és la pregunta fonamental per a la cultura catalana. Jo crec que estem vivint una paradoxa que té un gran repte, no? I que en tot cas ha tingut en el passat també mostres, però no són comparables. La gran paradoxa és que nosaltres sempre hem tingut una cultura disglòssica, per pura qüestió política, és a dir, hem sigut una cultura minoritzada i una cultura, per tant, que no s'atrevia a ser ella sola, que tenia que anar sempre de la mà de les cultures veïnes. Però de sobte, i per culpa d'internet sobretot, la cultura catalana s'ha trobat convertida en una cultura global sense adonar-se'n. I la llengua catalana s'ha trobat convertida en una llengua global sense adonar-se'n. Dos tonteries, però que serveixen. De les 10 webs més importants del món, que més gent visita, 6 estan també en català. 3 són xineses, i per tant això és un altre planeta que ja n'hauríem de parlar a banda, i una, que era Yahoo, va estar en català perquè encara era del món antic i demanava subvencions, perquè les 6 que estan en català no han plantejat mai una subvenció. Ho han fet perquè ho havien de fer. I un altre exemple, evidentment, és el Google Translate, que estic d'acord amb el Màrius, però que és molt important. El Google Translate, n'hi ha 40 llengües que poden usar el Google Translate. Això implica, per exemple, que si van a Google Films, en aquests moments, Google Films són les pel·lícules que passa a Google. En aquests moments, qualsevol pel·lícula en banda anglesa de so poden fer una cosa tan tonta com dir-li que la transcriga en subtítols, en anglès, de forma automàtica i que aquells subtítols més posen català de forma automàtica. Val? És un català difícil d'entendre. D'acord. Bé, però és una qüestió de temps, escolteu, no res més. I això té un valor i una importància. A mi el que em sobta en aquest món és la necessitat imperativa que tenim de definir què vol ser la cultura catalana al món, que és el debat que esquivem de forma permanent. Ara ja som una cultura global. Allò aquella frase del Max Weinreich que deia que una llengua era un dialecte amb exèrcit i armada, doncs ara una llengua és un dialecte amb Google i domini propi. I ja ho tenim, ja estem ahí. Som part de la globalització. El que no volem discutir és nosaltres quin paper hem de jugar en la globalització i com oblidem la diglòssia. Nosaltres no podem competir amb Espanya o amb França. No és el nostre paper. I per tant, assumim-ho i fem d'això un valor. I actuem, en tot cas, com a danesos o com a holandesos o com a grecs o com el que ens toca actuar, i sapiguem això quines decisions implica. Grecs millor que no, ara mateix. Econòmicament no, però culturalment ja m'agradaria. No, però vull dir, per exemple, a Flandes, el grup Concentra ha creat una televisió que es diu Acht, que és el 8, que és una televisió de butxaca, feta amb un pressupost que seria el dels matins de Catalunya Ràdio, probablement, que s'ha convertit en líder a Flandes perquè estava presentant sèries americanes, pel·lícules, no sé què, tal i qual, però que ja no les dobla, les subtitula. I ha aconseguit un èxit brutal subtitulant en un país on les cadenes franceses ho doblen tot també, ha aconseguit crear un mercat real per a la llengua flamenca i modern, guanyant tot, o sigui, molt ben muntat, però a més ara s'han trobat
en què els holandesos els han demanat que facin el favor de fer aquesta cadena també a Holanda, amb la qual cosa a sobre estan exportant. No? I nosaltres necessitem, i crec jo que aquesta és la qüestió que a mi em preocupa moltíssim, definir què volem que siga la nostra cultura al món. I aquest debat, que ja no és què volem que siga la nostra cultura a Espanya, a mi em sembla que l'estem esquivant de forma permanent i que necessitem urgentment planificar i posar-nos d'acord sobre quin paper juguem ahir. I això és digitalització 100%. Roberta, breument, perquè hi ha tres persones. Sí, entonces, bueno, muy brevemente, yo creo que lo que hay que hacer a nivel de política sería muy importante, en todo caso, defender las propuestas novedosas y minoritarias, cuidar los artistas, precisamente porque vivimos en esta época en que nada ni nadie tiene visibilidad ni esperanza si no gusta de forma inmediata y multitudinaria. Por tanto, creo que en Cataluña hay muchísimos artistas que trabajan con nuevas tecnologías, que trabajan en el ámbito digital, que han demostrado ser muy clarividente y que sin embargo no han tenido de ninguna manera el apoyo que necesario para desarrollar estos proyectos aquí en Cataluña, y en muchos casos los han tenido que realizar en el extranjero.